Avui he quedat amb el Quim i farem balanç dels programes que hem gravat, però m'ha d'explicar una coseta, perquè m'han dit que la família creix. A veure què ens explica. Vinga! Hola, bon dia! Amb el Quim. Sí? Home, que a veure, doncs. Vinga. Gràcies, adéu. Hola, Quim. Què tal? Com estàs? Com va tot? Molt bé. Que em poso la mascareta, que estava aquí. És el teu despatxet aquest, Aquí és la sala de màquines, tu. Ah, sí? Aquí és on, De pensar, aquí és on surten totes Molt les bé. projectes, aquí és on treballem, en fi. I tu què tal? Com va? Bé, molt bé, sí. Molt bé. Esperant que vinguin les festes. Sí. Acabant l'any, que ha sigut un any... Sí, acabar l'any ja, passar pàgina, perquè, escolta'm, Ha sigut un any aquest complicat. any no... La gent ha patit molt, Bueno, tots, jo penso que tots Sí, d'una manera o altra. han patit molt. I a més ha sigut un any, a part de tota aquesta pandèmia, que també a nivell... hi ha hagut coses, Sí. Sí, Tots però bé. tenim la nostra història. Sí, Tots, Tots. I ha sigut un bueno. any, jo penso que... Escolta, però m'han dit que la família creix. Bueno, Ho has d'explicar, això, No sé si d'una manera racional o no, però sí, bueno, Està creixent. tenim inquietuds i Que bé. tenim molta il·lusió en un nou projecte Que bé. i te'l vull ensenyar i vull que la gent el vegi perquè, penso que és un pas endavant, som Sí? una empresa amb moltes inquietuds I tant. i ens hem embrascat una mica amb unes noves instal·lacions i l'aniràs a veure, són instal·lacions molt maques, Sí, molt són- grans. Creix amb instal·lacions, Amb instal·lacions, creixem amb instal·lacions, volem fer un nou taller, fem un nou taller de camions Sí? i un nou taller de furgonetes, d'abans, de Mare furgonetes, de Déu. molt gran, 35.000 metres Caram. de A Sabadell? instal·lacions. A Sabadell, sí. Aquí al Vallès, Aquí al Vallès, al costat de l'aeroport, al costat de l'IKEA mira. i ja veuràs, és una nau molt gran. Doncs escolta, perquè... La veuràs amb obres, ens haurem de posar els cascos i tot això, Fantàstic. perquè creiem... Jo suposo que gener i febrer, entre gener i febrer estarem ja... A gener i febrer ja estarà a Sí, punt. ho veuràs molt avançat. Ja fa un doncs any vinga. quasi que hi treballem i... Escolta, m'ho portaves molt amagat, Molt, això, molt en secret, ho No hem ens portat. havies dit res. Bueno, perquè quan ens va agafar plena pandèmia Sí, i clar, va ser un xoc entre tot el tema de gestió del personal i les obres, va ser molt complicat gestionar-ho, però ho hem tirat endavant. Doncs no en parlem més, Vinga, va, anem-hi. vinga. Amb quin cotxe em portes avui? Vols venir amb la marca no, Polo? no amb el meu cotxe, avui Amb el anirem amb el teu? meu cotxe, Va, sí, doncs. anirem amb el meu cotxe. Anem? Sí? Vinga, va, passa. Sí? Endavant. Bueno, i tu què? Com va? Bé, anar Els fent. projectes? Sí, projectes sempre. Jo també sóc una persona molt inquieta, com Sí, està el motor, ho sé. I Els bé. esportistes ho han posat malament aquest any. Sí, ha sigut un any molt complicat. A més, a mi m'ha enganxat perquè també m'he operat el peu i el procés de recuperació és molt lent. Bueno, Vaja. t'ha anat bé també, mira, ens Sí, de tot, no? m'ha Per anat molt positiva. bé, M'ha anat molt bé perquè també sóc una persona que m'adapto molt i tenia altres coses molt apartades que m'apassionen igual o més que córrer i ara també m'estic centrant en la muntanya, en l'escalada, en l'alta muntanya. Amb lo teu. I sí, que al final és tornar als inicis, Doncs sí, ara estem amb tots aquests models, els híbrids enxufables. Sí. Escolta'm, tu, estan... Bueno, que és el que toca, Estan creant sensació. Sí, la veritat és que Mercedes... Bueno, som la marca premium que més híbrids està venent actualment en el mercat. Que bé. I vaig amb aquest, que està molt bé, tu. Molt. Bueno, Som-hi. t'ensenyaré la criatura, no? Una nova criatura. Ampliem família. Sí. Molt bé. I què, escolta'm, què t'han semblat els programes? Molt bé. Com t'has trobat? T'has trobat bé, no? Molt bé, amb tots els convidats, a més, que són persones superespecials. Bona gent, Amb els d'Ester de Prop ha sigut una mica la manera de dir, vinga, va, anem a acostar a la gent i que la gent ens pugui seguir i jo molt content. I si Déu vol, doncs, bueno, ho seguirem, perquè clar, tal com està la cosa, no crec que... Seguirem de la manera que es pugui, ens anirem readaptant. Ens anem reinventant. I tant. O sigui, ens hem de reinventar i adaptar-nos i, escolta'm, i sempre mirar
les coses positives de la vida, que les tens, tu, que les tens, perquè hi ha gent que... El got es pot mirar mig ple o mig buit, I aquí a Estern el mirem mig ple. Home, la veritat és que ha sigut moments... Ha sigut moments complicats. Ho hem passat... Déu-n'hi-do, I han passat 8 mesos, o... A mi, vols que et digui una cosa? O sigui, se m'ha passat molt ràpid. O sigui, quan jo miro enrere dic, hosti, 8 mesos, que ràpid. Sí. Però, en canvi, cada dia que he viscut tota aquesta història, o sigui, te'l podria descriure, perquè m'ha marcat tant a la meva vida professional, o sigui, hi ha moments que no se m'oblidaran mai, no? El dia que ens van tancar, o sigui, el 13 de març, amb tota la gent de dir, nois, ens en anem a casa, tots tancats. Són dies que no se t'obliden, o sigui, 200 persones haver de dir, escolta'm, i quan obriràs, doncs... Clar, tots els treballadors... Doncs no ho sé, no? I la resposta dels treballadors va ser fantàstica. O sigui, allà me'n vaig donar compte de que som una família, de que és una passada de gent. Un bon equip i al final acaba sent una família. De que l'empresa són les persones i són els treballadors i me'n vaig adonar la resposta d'ells, o sigui, trucades d'ànim, o sigui, em trucaven a mi per animar-me a mi. Jo deia, hòstia, quina passada. Els acabes d'acomiadar, anem-ho a dir així, perquè va ser així, i ells et truquen per animar-te a tu. O sigui, home, ells també ho veuen, ho veuen, que els de dalt esteu fotuts. Va ser fantàstic. I aquest teixit, aquest vincle que es crea, és bàsic per tirar endavant. Jo penso que és la nostra força davant de... Per això no ens fa por res, no? A vegades jo dic... Bueno, vindran maldades, sí, però bueno, ens en sortirem junts, ens en sortirem i la resposta ha sigut fantàstica. Al final el treball és col·lectiu i tots sumeu. I passes moltes hores. Sort n'hem tingut durant aquesta pandèmia dels tallers de... Nosaltres no vam tancar, va ser una època... Nosaltres no vam tancar el taller de camions i de furgonetes. Era un servei essencial, Perquè era un servei essencial. Nosaltres reparem ambulàncies. Imagina't. No et pots imaginar la quantitat d'ambulàncies que vam reparar. I els treballadors... Això va ser un moment molt dur. Els treballadors d'Ester Motor van estar treballant i et pots imaginar el que és reparar una ambulància en l'època de pandèmia? S'havia de desinfectar tota... Doncs això ho va fer la gent d'Ester Motor. Llavors, va ser molt complicat. Aquells 2 mesos, jo no els agrairé prou el que van fer durant aquells 2 mesos a la gent, als mecànics de camions i de furgonetes. No ho agrairé prou. Perquè tenien família, O sigui, jo els vaig anar a veure un dia i semblava allò la NASA, tu. O sigui, anaven coberts, amb la dificultat que teníem en aquella època d'EPIs, perquè no hi havia material. Molts d'ells es van fabricar material, o sigui, portaven les ulleres, encara me'n recordo, allò que... Que és del Decathlon, Sí, inclús de bussejar. Ells se les portaven, o sigui, nosaltres els donàvem tot el que... Però clar, anaven superprotegits perquè, clar, era un risc. Quan entrava una ambulància, allà tremolàvem tots, Home, imagina't. I no vam tancar cap mai, ni des del primer dia. No vam tancar cap dia. No vam tancar cap dia i no vam tenir cap cas. O sigui, vam aconseguir la màxima seguretat, però clar, pots imaginar la inversió en neteja i tot, però va ser... Déu-n'hi-do, el que diem, una època que la tenim clavada molt endins i que la recordarem. Però aquest esperit de lluita i de superació que es va veient... Bueno, això si no tens la gent implicada i amb ganes, això no hi ha... No, és impossible tirar-ho endavant. Com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem
ens ha fet grans, a poc i anar tirant, res ha estat com esperàvem. Mira, tot ens ha volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny, canviem un món que junts ens queda prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant al teu costat. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant al teu costat. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Caminem Bueno, doncs mira, aquí és la nostra nova joguina. La nova ampliació, La veritat és que el món del camió tot és molt gran. Això me'n vaig donar compte jo, quan em van dirigir, jo venia del món de l'automoció, dels cotxes, i quan vaig veure el món de les 6 rodes i de 8 rodes i els eixos i tot això, doncs vaig veure que tot era molt gran. Déu-n'hi-do, és immens, això. Amb grua per moure motors, canvis. I fosses. Fosses, sí, clar. Elevador. Com una ITV. Aquí camions i autocars? Camions i autocars, sí, molt bé. camions i autocars. Sí, és com una ITV, ara ho veia. Per la frenada, tot exactament I tant. igual. Tot exactament igual. Molt I bé. aquí suposo que vindrem a final d'any, més o menys, finals de desembre, gener. Això són oficines, vestuaris, una sala multifunció on farem formació i a la vegada és menjador per la gent. Perquè aquí l'horari de camions és de 7 al matí a 7 de la tarda, no? Aquí no es para. Fan diferents torns, però clar, el camió no para, llavors nosaltres tampoc. I això és la recepció, amb l'habitació aquesta que t'he dit, que hi ha un petit apartament. L'habitació pel camioner, perquè pugui dormir. Perquè pugui dormir, es pugui dutxar, es pugui rentar, pugui descansar. Tindrà un llit, que fantàstic. Inclús podrà menjar alguna coseta? Sí. Bueno, tindrem màquines d'aquestes Això està molt bé, de vending, i perquè pugui menjar, però bueno, els camioners ho porten tot en el camió, O sigui, viuen allà, Viuen allà, llavors, com tu a la Marco Polo, doncs igual. I tant. Si falta el supermercat, però... Sí. Llavors aprofiten qualsevol moment per descansar i vam pensar que era una bona opció el poder donar-los aquest servei, no? I aquest serà el taller de furgonetes. Estan completament junts, per tant compartirem moltes coses. El taller de furgonetes? Sí, d'abans. Si he de venir a portar la Marco Polo, aquí, I és també taller mecànic? Taller mecànic, igual. Igual aquest aquí, mitjans de gener, calculem, més o menys. Sí. I exactament igual, és molt diàfan, són tallers molt... Clar, ha canviat molt... Aquí no hi ha fosses, veig? No, aquí no hi ha fosses, aquí treballem tot amb elevador i la veritat és que es treballarà molt bé perquè és molt diàfan, portes obertes, entrada, sortida, la mateixa nau, o sigui, no li has de donar... Clar, aquí això és molt important, perquè entren i surten. No els has de donar, no has de fer poques maniobres. Si has de començar a treure cotxes i allò sembla un Tetris. Maniobrar un cotxe és una cosa, maniobrar camions o furgonetes és una altra, perquè autocaravanes o coses d'aquestes. Ho sé, i tant. És complicat, és complicat. I allà davant tindrem l'exposició de... Exposició? Sí, exposició d'abans, de furgonetes. Molt bé. Doncs aquí serà les noves Marvin 20. Marvin 20? Sí, és el nou estàndard de Mercedes. Sí. Que veuràs que no és molt gran, l'exposició no és molt gran. No? Perquè... No en voleu exposar gaires? La veritat és que va tot en el món digital. O sigui, seran sales virtuals que el client el que podrà veure és la furgoneta d'una manera virtual. Tindrem furgonetes i tindrem
alguna Marco Polo i algun altre vehicle, però aquí n'hi caben 4 o 5, no n'hi cabran més. Llavors tot són sales perquè el client pugui visitar d'una manera virtual els seus vehicles. Explica'm això, que li posaran com unes ulleres? Amb zones amb ulleres, amb zones amb pantalles, que nosaltres a través de l'ordinador anirem modificant el vehicle al gust del client, canviant colors. Com aquell qui diu podrà entrar dintre la Marco Polo i escollir els extras. Està molt bé. Tours virtuals que avui en dia ja... Clar, és una manera d'agilitzar el fet de tenir-ne menys i... Sobretot és una manera que el client es faci una idea, perquè en el fons a vegades tu veus una exposició, un vehicle i et diuen però jo el vull gris o el vull negre. Bueno, doncs imagini-se la gris o negre. Avui en dia la tecnologia et permet... Va avançant, És aquesta, no? I tant. I la veritat és que... Per tant, aquí tenen l'exposició de Marco Polos, de sprinters i de tot tipus de furgonetes. Sí, de vehicle industrial pur i el que és més industrial de passatger, que és la classe V o la Marco Polo. Molt bé. Sí. Bueno, veig que està ben situat, perquè veig verd, això és important. Sí. Hi ha molta moguda, hi ha molt vehicle, hi ha l'autopista, però també hi ha verd. I a més no ens poden edificar, que això és una de les coses que quan estaven fent les obres a mi em preocupava. Deu ser aquest torrent, aquest riu que hi ha aquí al costat. Sí. A vegades la gent compra cases o compra coses, i llavors dius, hòstia, davant et foten qualsevol... En canvi aquí teníem clar que no. I la mola? La mola, la podem veure. T'hi has quedat o no? Sí, anar i tornar són 36 quilòmetres. Ja veig el Jan Margarit, Ell la puja molt ràpid, nosaltres no tant, a mi em costa més, Una mica menys i tu una mica menys, Sí, em costa bastant, però sí, la veus perfectament. Molt bé, i tant. No, estem en un lloc privilegiat, la veritat és que estem contents, perquè hi ha espai, per nosaltres és molt important el tema dels camions de lleugers, espai. Facilitar les coses. Facilitar per poder-te moure. I tant. Moure autocars o moure camions articulats. Necessites espai, que això... Molt bé, doncs escolta, després d'aquest any tan complicat me n'alegro que acabi amb una bona notícia, Almenys sí. Ampliant musculatura i família, al cap i a la fi. No, molt contents, almenys. I que sobretot hi hagin il·lusions per seguir endavant. Sí, perquè mai et pots quedar... No et pots quedar mai quiet. Hi ha molta gent que diu, no, jo em quedo quiet. No, però si et quedes quiet vas enrere, o vas endavant o vas enrere, però quedar-te quiet. I Esther Motón sempre hem de mirar endavant, Sempre tenint il·lusions, projectes, reptes, i jo encantada d'ajudar-vos i de formar part de la vostra família. I nosaltres encantats que estiguis amb nosaltres. Escolta, Quim, sabem tots que t'agrada molt el pàdel, però també sabem que ets un gran amant de l'esquí de muntanya. Sí, també. A mi m'agradaria veure més l'esquí alpí més, però l'any passat em vaig aficionar una mica a l'esquí de muntanya. Tinc un amic això que diem, anem evolucionant. I em va posar a fer esquí de muntanya i, home, m'agrada molt. Però, bueno, no estic al vostre nivell. Què vols? A mi m'agradaria veure't aquestes festes. I on sigui, als Pirineus, a Andorra, i ens fem una selfie i l'ensenyem-vos. Jo encantat, Us demostrem a tots. Sí, jo tot el que sigui esport i muntanya i salut, a mi m'hi trobaran. Per tant, sí, escolta'm, si pot ser, per què no? Doncs va. Vinga, va. Ens veiem amb els esquís als peus aquest hivern, a veure si podem, Si podem, si es pot i ens deixen. Bueno, almenys la il·lusió la tenim. Sí, i tant. Doncs bé, fins aquí els Estern de prop d'aquesta temporada. Espero que us hagi agradat. Ens veiem el 2021. De moment, desitjar-vos que passeu unes bones festes, que tingueu un feliç 2021 i, sobretot, cuideu-vos. I ara, per acabar, us deixo amb els consells d'en Javi Sancho. Muy buenas a todos, soy Javi Sancho y me hace muy feliz estar aquí con vosotros en este programa para felicitaros las fiestas y que estemos un ratete juntos. Este año es un año diferente y lo notaremos también en las fiestas, pero yo me quedo con cosas positivas porque no me llevaré disgustos como el que me llevé el año pasado. El año pasado estaba en casa con la familia y mi abuela me dio un disgusto muy grande porque pasó lo que pasa con toda la gente mayor, que a más mayores más fijación tienen por el turrón del duro, y eso nos está comentando qué le pasa a la gente que fue a sacar el turrón del duro y mi abuela tenía un brillo en los ojos, derrapaba por casa, una vida que no la habíamos visto en todo el año. Y es verdad que yo digo a mi abuela, abuela, que el blando lo han hecho para ti, que es que yo tengo 33 años y tengo que chupar el turrón del duro 10 minutos por cada lado, que es que eso está durísimo. Y la mujer enganchó la tableta del turrón del duro y empezó a morder, pero a morder, claro, a morder con una confianza de unos dientes que no son suyos, ¿no? Empezó a morder y se escuchó ¡clasca! Digo, ya está. Digo, se ha roto la cadera. Se ha roto la cadera porque es lo que le pasa a la gente mayor. Pero no se había roto la cadera. Se retira la tableta del turrón del duro y justo me fijo
y se le habían quedado las 2 palas enganchadas en la tableta. Digo, madre mía, ya está, hasta aquí las fiestas, ya está, ya se hemos perdido. Y eso que me fijo y digo, cuidado Javi, que salvamos las fiestas. No os lo vais a creer, familia Esther Motor. Mi abuela, eso que le da por sonreír, y justo en el hueco de las palas se le habían quedado 2 almendras completamente alineadas, que yo digo, ole, ole, que salvamos las fiestas. Y además que se le quedaron con la pielecilla así marrón oscuro, que le daba un toque exótico a la mujer. ¿Qué os quiero decir con esto? Que mucho cuidado con el turrón del duro, que estéis a gusto en familia pero en burbuja, como han dicho, como hay que hacerlo, y que el año que viene nos irá mucho mejor. Felices fiestas, espero que estéis muy a gusto, un 2021 espectacular, y ahora os dejo con un mensaje del resto de la familia de Esther Motor. Hola, sóc el Miqui Núñez i vull enviar a tota la família d'Esther Motor una forta abraçada i un petonàs virtual i desitjar-vos molt bones festes i molt bon Nadal. Cuideu-vos molt i aviat ens tornarem a veure. Cuideu-vos molt. Què tal, com esteu, amics d'Esther Motor? M'enganxeu aquí, acabant l'any, com més m'agrada, o d'una de les maneres que més m'agraden, que és jugant a pàdel. Us felicito les festes a tots. Molt bon any nou, cosa que no costarà massa. Una abraçada, família Esther Motor. Hola a todos, soy Gonzalo Pérez de Vargas, jugador de balonmano del Fútbol Club Barcelona y embajador de Esther Motor, y aprovecho este vídeo para desearos unas felices fiestas, que tengáis una gran entrada de año y que el 2021 sea mucho mejor que el año que dejamos atrás. Un saludo. Hola, molt bona nit a tothom. Soc el Xavi Pasqual, entrenador de base d'handbol, i doncs, com a part o membre de la família d'Esther Motor, doncs, m'agradaria desitjar-vos unes molt bones festes a tots, que passeu uns bons dies dintre de l'any que tenim i que ha estat un any una mica molt complicat, però estic segur que l'any vinent serà molt millor. Res, una abraçada a tothom, bones festes i molta salut. Adeu. Hola familia, la familia del motor, Esther Motor, ¿qué tal lo lleváis? Bueno, me imagino que como todos, ¿no? Como se puede, ¿no? Estamos subiendo un puerto, esperemos que empiece ya pronto la bajada. Y nada, simplemente felicitaros estas Navidades, que el COVID, que la crisis no nos amargue estas fiestas. Así que nada, mis mejores deseos y ya sabéis, a disfrutar, que ya en el 2021 esperemos que todo vaya mucho mejor hasta ahora. Venga, hasta luego. Hola, soy Brandon Davis. Feliz Navidad para toda la familia de Esther Motor y Mercedes. Què tal, família Esther? Us vinc a desitjar unes bones festes. Sé que aquest any serà una mica especial tot, una mica diferent, però això no vol dir que no pugui ser bo. Si podem estar junts, doncs ja està bé. Us desitjo unes bones festes i penseu que quan tot això s'acabi ho hem de celebrar i ho farem d'una forma brutal. Bones festes. Hola, soy Alex Gómez, jugador del Fútbol Club Barcelona Balonmano, y aprovecho este vídeo para desearos una feliz Navidad y un buen año nuevo. Disfrutar. M'agradaria desitjar bones festes a tota la família d'Esther Motor. Bon Nadal i feliç any nou. Segur que l'any que ve serà molt millor que aquest que passa. Bones festes i molts petons per tots. Bé, amics d'Esther Motor, volia desitjar-vos a tots un bon Nadal, unes felices festes, un any 2021 doncs, ple sobretot de salut i d'alegria, després del que estem vivint. Us diria que aquesta campanya Estern de prop és molt apropiada perquè el més important és estar a prop de les persones, de la gent, que ens fa feliç, i portar un cotxe també ho és una manera d'aïllar-te, de tenir felicitat, de poder escapar-te, evadir-te. Això és el que us desitjo a tots, com a ambaixador d'Esther Motor. Per mi un orgull desitjar-vos aquestes festes i que ens trobem molt aviat i que estem de prop molt aviat. Una abraçada. Hola, què tal? Família d'Esther Motor. Acabarem el 2020 una mica refredats, ja ho veieu, Però escolteu, només us puc dir una cosa, el 2021 serà la bomba. Perquè és que com que ha sigut una merda el 2020, costarà molt poc de superar-ho. Per tant, amb tots vosaltres, amb la família d'Esther Motor, i amb una mica més de salut i sense refredats, bon 2021, que segur que ho patem. Salut. Què tal, família? Soc en Santi Millán i només 4 paraules per desitjar-vos bones festes a tota la família d'Esther Motor en un any que ha sigut complicat. 2020 ha sigut un any complicadet. Però sabeu el bo de tot això? De tenir un any de merda?
que el 2021 és que només pot anar millor. És que, si tu penses, només podem anar millor. Per dolent que sigui, pitjor que aquest no serà. Així que tenim una bona perspectiva de futur i ho mirem amb alegria. Bones festes per tothom. Hola a tots, soc el Piero Oriola i m'agradaria desitjar unes molt bones festes i un pròxim any 2021 a tota la família d'Ester Motor. Des d'aquí, una forta abraçada y salud. Soy Jika. Pues nada, solo os hago un pequeño video para deciros felices fiestas a la familia Stern Motor. Espero que lo disfrutéis mucho con vuestras familias y nada, nos vemos el año que viene. Hola, quería felicitar las fiestas a toda la familia Stern Motor, que disfrutéis mucho y que lo paséis en grande. Un besito a todos. Hello, this is Nick Kalaitis, and I just wanted to wish you Stern Motors a Merry Christmas and Happy Holidays. Des d'aquí l'Ax us desitjo molt bon Nadal i molt bona entrada d'any i us envio una abraçada gegant a tota la família d'Stern Motor. Molt bones festes a tota la família d'Stern Motor. Us estimo molt. Mua! Des de la família d'Stern Motors us desitgem a tots bon Nadal i feliç any nou. Ens veiem el 2021. Muchas felicidades a la familia Stern Motor en estas fiestas, en esta Navidad tan atípica, tan diferente a otras Navidades. Desde ASDEN queremos agradeceros todo el apoyo que tenemos siempre con vosotros y en 2021 volveremos a guerrear. Un besito muy grande, felices fiestas. Vull desitjar a tota la família d'Stern Motor, de la qual jo també m'hi sento part, unes molt bones festes i tot i que sé que seran Nadals diferents, desitjo de tot cor que sigueu molt feliços i que les disfruteu molt. Molts petons. Hola, soy Tomás Hortel. Os quería desear felices fiestas a todo el equipo de Stern Motor. Un saludo. Hola a todos. Simplemente quiero felicitar a la familia Stern Motor unas felices fiestas, que lo disfrutéis con vuestros queridos y de que año 2021 sea mucho mejor de que ha sido este. Un fuerte abrazo para todos. Us desitjo molt bon Nadal, molt bones festes i un bon 2021 a tota la família d'Stern Motor, perquè sou els millors. Hola, sí, vuelvo a ser yo, muy cansino, ya lo sé, pero es que he visto este coche y digo, tengo que explicarles 4 cosas que me han dejado loco, en serio, lo tengo que contar, es que no tiene desperdicio, ¿eh? Unas risas, madre mía, mira el coche este, míralo, tiene de todo. Madre mía, mirad esto, ¿eh? Qué pantalla, cuánta luz y el detalle. Un reloj analógico, por si te quedas en medio del desierto tirado sin batería y puedes palmar, pero tú sabes en todo momento a qué hora vas a palmar, porque el reloj analógico, esto es un detalle. Muchas gracias, Mercedes, porque yo sin reloj analógico he vivido esto, no sé cómo lo he hecho. Madre mía, qué pena no tener correa para llevármelo. Ojo, la parte de atrás, porque esto, mira, pantalla con plastiquito. Este plastiquito no es porque sea nuevo el coche, estos temas medidas de seguridad, también es espectacular el plastiquito este. Y si por lo que sea a mitad viaje llevas un bocadillo que te comes a mitad, pues tú quitas el plástico y te lo envuelves y el pan no se te pone duro. Después abres esto y te lo guardas aquí. Está todo pensado para venir a merendar. Esto es un coche para ir atrás y merendar. Si es que dices, mira, no me cuadra la furgo grande con cama arriba, pues uno de estos. Si es que apetece bajarse, con el coche aparcado a estar. Si es que esto es más amplio, tiene más confort que el comedor de mi casa. Entre asientos, pantallas, techo, ves el cielo. Madre mía. Y mira qué locura, cómo baja esto para las botellas y aquí a traer gente. Del núcleo familiar, ¿eh? Ahora no traigáis a cualquiera, no vamos aquí a rebrotar dentro de los coches. Núcleo familiar solo. Bien cerquita, pero núcleo familiar. Espectacular este coche. Esto para los bocadillos. Bueno, familia, me voy, ya llega el día, me voy a trabajar. ¿Y aquí cómo estoy?
Ya lo llevo todo. Ordenador, mochila, todo. Besito. No, cariño, ¿no te dejas algo? Los guantes. No. Ya lo llevo todo. Alex, los guantes no. Que me voy, que me esperen. Adiós. Alex. Aquesta és la gent d'Ester Motor. Aquest és l'esperit d'Ester Motor. I com diu la cançó, caminarem junts.